Hola, Hola, Ahmed. Benvingut. gràcies, gràcies. Què tal, guapo? Com estàs? Jo molt bé, molt content de tornar una altra vegada a la casa, no? La que va ser la meva primera casa i la veritat em fa molta il·lusió tornar a veure'l. Després de 8 mesos de viatge, arribant al centre d'acollida, a mi el primer llit i a l'àpat calent em va tornar una esperança brutal que vaig veure que sí que realment he arribat al país on volia estudiar, no? Que era el meu objectiu del qual vaig sortir de casa. En Ghana la cosa era molt difícil, no? Econòmicament el meu pare va perdre la seva feina i arrel d'això doncs, vaig hagut de no continuar amb els estudis perquè has de pagar uns diners per poder continuar amb els estudis. Arrel d'això doncs, estava al carrer netejant cotxes i per guanyar-me la vida. Llavors, clar, arrel d'això vaig conèixer gent que em van doncs, indicar que si arribo al País dels Blancs podria doncs, continuar amb els estudis. Vaig tenir de creure la frontera de Ghana, de Burkina Faso, de Mali, d'Algèria, de Marroc, i fins i tot doncs, la gran frontera, que és el més perillós, que va ser el mar Mediterrani. Creure el mar Mediterrani fins a arribar a un territori espanyol. Des de les Palmes és quan vaig acollir un ferri d'aquestes per arribar a Almeria, amb un fi de poder fer el passaport del meu país, perquè anava sense el passaport. I ahir és quan vaig conèixer unes persones que em van dir que si tu et sembla tot menor, podràs anar a un centre de menors i demanar protecció legal. I aquesta persona doncs, el que em va dir és que si marxessi a Barcelona podrà tenir aquest accés a un centre on el qual em poden ajudar a fer-me la vida possible. Arribava un moment que ja arribava el fred, ja no podia més, ja no aguantava. El por aquesta que tenia que la policia em podien fer la deportació cap a una altra vegada a Ghana, va decidir que millor salvar la meva vida que quedar-me al carrer i morir de gana i del fred que feia, no? I per això jo vaig aixecar les mans i vaig entregar a la policia que passi el que passi. No? I és una nit que va venir una furgoneta que em van dir que em porten cap a un centre i va ser doncs, Montcada, no? que em van portar cap a aquesta centre d'acollida. A la nit era molt raro per mi, no entenia res on anàvem, perquè en aquell moment també tenia el por, no? Pensava que era doncs, cap a l'aeroport o a una deportació. Llavors arribava a aquesta casa i arribant aquí algú em parlava en anglès i va dir que soc tal, em va dir de seure aquí mateix, on estem avui, i em van intentar explicar una mica, no? Perquè era de nit, que he de buscar un lloc per dormir i tot això, llavors clar, em van donar els materials, no? el raspall de dents i amb el colxonet aquestes per poder dormir. I jo no entenia, i va dir que, però on dorm? Em van dir que a aquella habitació em van donar un àpat no? calent aquella nit i després em vaig fer la primera dutxa calent també, després de molt temps, i em vaig aixecar al llit. És veritat que no vaig poder dormir. La primera persona que sempre em ve al cap amb l'èxit de l'Ahmed avui és la meva educadora, que es diu l'Irene Tovar, que la seva feina inclusiva, no? D'entendre la necessitat del menor, sempre ha sigut no? l'educació. Llavors, clar, vam tenir aquest vincle que jo tenia un motiu del qual vaig marxar de casa i tenint ella també que creia molt en l'educació i que també que l'educació és l'eina que podria canviar la meva vida, jo crec que va ser com una mare per mi, que m'ho explicava què he de fer en cada pas, com ho he de fer i en quines portes, no? I sempre acompanyant-me en totes les entrevistes de els estudis que he hagut de fer, no? Explicar-me que ja haurà, no? o haurà un temps també boniques i que sin dubte que m'ajudaria a fer-lo possible. Tornar a parlar amb la família va ser psicològicament molt fort, és molt dolorós. No vaig dir res, no vaig dir hola i ja la conversa va acabar amb llàgrimes perquè pensaven que ja havia mort. La de família
Tot començava des d'aquesta casa, amb tallers de llengües que ens ensenyaven. Ens feien doncs, classes així, no? Ràpides, d'aprendre les lletres, com es diuen els números aquí, com fer suma i multiplicació i coses així des d'aquesta casa. I després vam passar doncs, a Granollers, amb una família que ens ensenyava també l'idioma. Volia més xitxa, no? Que avui que em posen a una aula, perquè m'agradaria estar en una aula i estudiar algo més, no? I vaig començar a estudiar el català, el B1, el B2 i fins al nivell que tinc ara, no? Quiero algo más, quiero una formació més professional perquè el dia de demà, si surto d'aquí, poder trobar feina amb la situació que tinc, perquè no tinc residència i que és més complicat. Llavors, clar, em va apuntar a fer el PFI, perquè ja havia passat ja 6 mesos, 8 mesos aquí i que ja tenia un mínim nivell, no, de la llengua per poder entrar a fer un PFI. I després d'un any vaig treure la informàtica del PFI i amb bones notes, llavors ja tenia ja l'accés directe a fer el grau mitjà. Quan vaig complir els 18 anys, per mi deixar el centre era molt complicat perquè no tenia un altre lloc a anar. I llavors de gaire, no, em feia pròrrogues amb els estudis que feia, no? Per poder estar més temps aquí i fins tenir la residència i ja marxar-me, no? Però clar, no trobava la residència, estava fent el curs, i llavors clar, buscava, no, refugi, no? Una altra vegada a l'Ajuntament de Montcada, a serveis socials de tot arreu, amb l'ERN allí, a 8 anys per poder tenir un accés un cop que sortia aquí. Llavors un dia el centre mateix va obrir el PIL. I per mi em va dir que el PIL és anar amb la mateixa educadora al centre, que ja serà l'educadora que cuidava la casa. Llavors, clar, 5 persones vam anar a viure al PIL, que estava a Badalona en aquell moment. I després del PFI vaig continuar a fer el grau mitjà i vaig entrar a fer el grau superior. Mentrestant, ja vaig aconseguir ja la residència, perquè ja va passar el temps. Llavors jo treballava de matí i estudiava a la tarda durant el grau superior. Vaig entrar a fer l'enginyeria informàtica, una empresa em van trucar, que em volien contratar, em van contratar i actualment estic treballant per NSR, que és una empresa americana, i compagino estudis amb l'enginyeria informàtica. Els llocs més importants de Montcada que vaig familiaritzar moltíssim és la biblioteca de Montcada, que és on em van fer una primera targeta, de la qual una vegada vaig poder defensar-me amb la policia que jo visc aquí, no? A Montcada, perquè em van fer la targeta de la biblioteca, de la qual també em deixaven lloc per poder fer les deures d'informàtica que no tenia l'ordinador en aquell moment, doncs anava allí a fer sessions i aprendre a estudiar. Hi havia doncs, bibliotecaris que eren molt, no, importants per mi, perquè m'ajudaven també a entendre, no, materials i saber quin llibre he d'escollir i tot. I la veritat que la biblioteca és fonamental en aquell moment. No he trobat cap moment que dic, ostres, no m'ha agradat, no, el lloc que venia, perquè em trobem a casa, sentim aquesta llibertat de poder estar allà a dalt, no, fent tot el que fem, amb activitat que fèiem també dintre del barri. El retorn cap a Ghana per mi va ser un moment que no sabia ni de fer-lo, però sí que amb la beca d'Erasmus que vaig tenir durant el grau superior vaig tornar de nou com un Ahmed ara com a tècnic informàtic, no? El niño informático. I clar, jo arribava a casa, explicava també durant el projecte de l'Erasmus que jo necessito com 2 dies per anar a casa al cap de setmana. Llavors estava fent les pràctiques a la capital i a alguns pobles de la capital, llavors clar, al cap de setmana marxava a casa. Llavors jo, a la primera setmana d'arribada vaig estar a casa meva, vaig tenir aquesta abraçada amb la meva família. Per la meva mare era un xoc, perquè ja realment pensaven que hi havia mort durant aquell moment, no? Perquè sent jove d'aquí i jove d'allà, de fa temps, he viscut 2 vides diferents, no? Del qual sé com és allí, com és estudiar, com són les aules, com que aquí en 5 anys amb una formació professional m'ha canviat tota la vida. Vaig entendre que l'impacte social que podríem fer com a alumnat és molt heavy i podríem donar accés a informàtica, no? Digitalitzar aules o informatitzar joves allà a Ghana a través de jo com a alumne. Llavors va néixer aquesta idea de que m'agradaria que l'alumnat d'aquí, que són joves com jo, podrien doncs, canviar la vida de l'alumnat d'allà, arrel de la informàtica. Jo, per exemple, em sento
orgullosos, no? Orgull que he pogut tornar a casa i ajudar amb un ordinador i que els meus germans no han d'aprendre tot de forma teòrica, no? I que sinó que poden doncs, digitalitzar-se, saber que realment vivim aquí a Europa, saber les notícies d'aquí, saber la realitat d'Europa y que ningún marchi como he fet jo. Yo le pregunto, ¿por qué su gobierno siempre pone por delante a los extranjeros que a los catalanes? Però miri, la millor resposta al seu plantejament equivocat i divisiu es diu Ahmed Mansour. Es diu Ahmed Mansour, que és una persona que va venir de Ghana travessant 5 països i que va rebre fa pocs dies el Premi de la Formació Professional Catalana. Una persona que s'ha integrat i que ajuda a tirar endavant el país. Del carrer cap al Parlament. Pot ser que l'Ahmed aquell que ja s'hagi mencionat en el Parlament és un inspirador, no? És un inspirador que podrà motivar a més joves que arribaran o ja que estan aquí, que també l'educació és una eina correcta, no? Dintre de la nostra societat perquè persones invisibles com nosaltres podem doncs, explicar nostres històries i tenir una altra segona oportunitat i fer nostra vida aportant al país. Per motivar qualsevol persona, qualsevol menor o jove que estigui en un centre d'acollida que acaba d'arribar, jo crec que està molt clar, no? Que és l'educació, perquè l'eina més integradora que podrà fer o podrà donar a la nostra vida és l'idioma i aprendre un ofici o estudiar, no? Perquè de vegades estem aquí perquè és per una ignorància, no? Però si arribem a saber una mica de tot, ja no serem una amenaça tal com no? ens critiquen. Jo crec que el discurs d'odi són una de les coses que no aporta, jo crec que positivament a la comunitat, perquè jo crec que no venim a fer el mal, venim també doncs, a buscar una segona oportunitat i no ser una amenaça. Són aquests discursos que ens fan patir molt i no fa que trenquem aquestes barreres, perquè pensem que sigui el que estudia l'immigrant acabarà treballant en una no sé què, no? Sense pensar en aquestes feines d'alt valor afegit, sense pensar que també el dia de demà podria ser enginyer, podria ser el que sigui, no? Perquè crec que tindré un futur molt bonic perquè he pogut estudiar i he pogut ser una persona que m'agradaria que ma mare ser i jo també, no? Perquè és la cosa que m'ha fet arriesgar la meva vida 2 vegades, no? Jo crec que el sistema en si jo crec que és qüestió d'obstacles, no? Per dir-lo, perquè arribar aquí i de vegades no? Sense documentació, sense la llengua, és una cosa que de vegades no tenim prèviament abans de marxar o a fer el viatge, no? Perquè venim a una Europa que pensem que Europa és com si fos un país. Jove, ets menor, no sap ni com funciona el sistema, necessites una sèrie de documentació per poder fer el tràmit i de vegades doncs, el jove quan està al centre no sap res. Hi ha una dificultat, efectivament, perquè no tothom podrà tenir l'accés a la residència. Per exemple, jo en el meu cas vaig passar 3 anys sense la residència. Em va tramitar la residència, però no va sortir mai. Vaig passar fins 21 anys per tenir la residència amb l'arreglament que va fer no, el govern en aquell moment. Per nosaltres, exemples com l'Ahmed i casos així d'èxit són brutals. Al final és un orgull brutal, és veure el fruit no, de la nostra feina diària, que en moltes ocasions no la veiem perquè acabeu marxant i llavors ja feu un altre camí i de més, però és curiós que sempre hi torneu, no? Sí. A fer una visita, a veure'ns, i quan, bueno, al final quan t'enteres no? I t'assabentes que algú ha triomfat, ha aconseguit el seu objectiu, està estudiant, està treballant, està vivint sol, ostres, és un orgull brutal.